També en congruència amb la transició energètica de Menorca, es Castell tindrà el primer parc fotovoltaic públic de caire social, pressupostat en 1.100.000 euros. Es dona l'oportunitat a particulars conscienciats amb el medi ambient a invertir-hi doblers. El projecte preveu que els ciutadans cobreixin 700.000 euros, més de la meitat de la inversió total. Gent del poble o de fora poble que podrien invertir en petites inversions per poder contribuir en aquest projecte de socialitzar i de poder contribuir a crear energia renovable. Es Castell ja havia comprat els terrenys fa 2 anys i ara els ha cedit al Consorci d'Energia de Menorca per fer realitat aquest projecte pioner a Balears. El parc tindrà 1,7 megawatts de potència, la qual cosa equival al 15% del consum total d'energia elèctrica del municipi. Per part del Consorci de Residus i Energia de Menorca, 237.000 euros, i després hi ha 250.000 que porta l'Institut Balear de l'Energia. Pel que fa als 6 projectes de parcs fotovoltaics privats, que rebran una subvenció estatal per valor de 8,5 milions d'euros, Son Salomó és el que està més avançat per iniciar les obres, però Ses Vinyes, Es Mercadal, és el que es preveu que s'acabi abans per ser de dimensions molt inferiors.